Molt bé, molt bon dia a tothom. Comentava abans en el Mario que aquest és un esdeveniment que està fet una mica a la mida de Terrassa, perquè aquí el que fem d'alguna manera és conjuntar un esperit de l'esport, però també de l'emprenedoria, també de la cultura, i això és l'ADN d'aquesta ciutat. I jo penso que de manera testimonial ho tenim aquí per primera vegada. També parlaven abans que els sindicats estan aquí també donant recolzament juntament amb CECOT, i per tant ens sentim en aquest compromís molt enfortit per afrontar aquest repte que per primera vegada es celebrarà a Catalunya, perquè és la primera vegada i per tant ho hem de posar en valor. Com bé sabeu, el mes d'abril passat van rebre aquí a casa nostra els fundadors del Corporate Games, el Ken O'Brien i la Maureen Johnston, que en la Fundació Sport for Life, nascuda al 88 i en seu al Regne Unit, ha creat aquesta xarxa mundial que és la més important a nivell d'esdeveniments esportius i d'empresa, que és el que són i el que és l'ADN de la Corporate Games. Terrassa és la tercera ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, però també és la segona ciutat del país en nombre de treballadors i treballadores autònomes, i és una de les ciutats més importants també del país pel que fa a l'activitat econòmica i al seu gran teixit empresarial, en sectors emergents com per exemple l'audiovisual o la salut. És també la ciutat que acull el segon campus universitari urbà de Catalunya i, per descomptat, també, ho deia abans, és una ciutat on l'esport i l'olimpisme s'han convertit històricament en un dels elements d'identitat més coneguts i rellevants de la nostra ciutat. Per tot això, com us deia al principi, creient que Terrassa és la millor elecció. Això no ho dic perquè com a alcalde ho hagi de dir, sinó també perquè crec que estic convençut i perquè crec que és l'entorn ideal per a la celebració d'aquests Corporate Games de 2019. Els Terrassa Corporate Games es celebraran durant els dies 13, 14 i 15 de setembre del proper any, de 2019. Queda, doncs, ara menys d'un any. Estem, jo crec, davant d'una gran oportunitat també de fer un gran esdeveniment esportiu, social i d'empresa a la nostra ciutat. I ho dic convençut, perquè a vegades nosaltres hem defensat sempre aquesta col·laboració pública i privada. Ara vinc del rebost i ho he dit una vegada més. Nosaltres confiem en les empreses i estem convençuts que la millor política social que també necessitem és precisament la creació d'ocupació. No han volgut faltar aquesta cita i els qui agraïm la seva fidelitat a la ciutat, el seu suport a aquest projecte i el seu compromís en la ciutat. Moltíssimes gràcies per ser-hi aquí, que com em deia, tenim la representació d'una entitat empresarial molt important que porta el seient de Terrassa per aquesta empresa, que tenim el sindicat de Comissions Obreres, sindicat més potent que tenim també a l'Estat, i això mostra també aquest compromís que tenen a la nostra ciutat. I també a generar sinergies i col·laboracions entre les diferents empreses. L'esport genera aquests valors que ho hem vist en altres terrenys, en terrenys socials, en països, ha canviat la fortalesa de canviar inclús la dinàmica de països en temes tan extraordinaris com va passar en l'apartheid de Sud-àfrica. I sembla mentida que l'esport tingui aquesta capacitat transformadora tan important. A banda d'aquests valors, els Terrassa Corporate Games contribuiran sense dubte també a la dinamització de la ciutat a nivell turístic, que li significarà també una gran projecció internacional al passar a formar part d'aquest grup, d'aquest selecte grup de 70 ciutats d'arreu del món que han organitzat aquest esdeveniment
entre les que es troben ciutats tan assenyalades com San Francisco, Londres, Manchester, Dublín o Sydney. Tenir també nous esdeveniments que també estem implicats i que també estem treballant, a la regidora també d'Esports, perquè també, com sabeu, s'agradaria i estem treballant per organitzar també els Mundials d'hoquei del 2022. 14 esports són un calendari de disciplines prou interessant i prou ampli perquè qualsevol tipus d'empresa o corporació pugui encabir-se en el calendari. Tot ocorrirà en un mateix cap de setmana. Aquest és un altre aspecte molt interessant dels Corporate Games perquè n'hi ha activitats esportives organitzades al voltant d'empreses, però acostumen a estar, diguem-ne, repartides amb tot l'any i són de format molt menor. Aquest és, per dir-ho d'alguna manera, salvant totes les diferències i distàncies, els Jocs Olímpics de les empreses i les corporacions. Un altre aspecte important és que és un esdeveniment molt obert i pot participar tothom que vulgui. Empreses grans i petites, autònoms, corporacions grans i petites. Els participants poden ser de qualsevol condició física, qualsevol edat, no hi ha problema en això. Les disciplines esportives estan organitzades i segmentades per categories que corresponen a edat. Un altre aspecte molt important també és que n'hi ha equips mixtes, home-dona. Aquest és un altre dels elements que intenta promocionar els Corporate Games i en aquest sentit jo diria que els de Terrassa, des de la nostra entitat i estic segur que també des de l'Ajuntament i de totes les institucions que ens acompanyen, ens agradaria que es pogués plasmar una realitat que, diguem-ne, està comprovada estadísticament. La memòria estadística del Consejo Superior de Deportes, que és molt exhaustiva, indica que en els darrers anys l'esport federat i l'esport no federat, el que diríem esport popular, ha tingut un creixement molt gran en quant a practicants. Federat en quant a llicències i esport popular en quant a practicants. Aquest augment, en alguns casos ja dic exponencial, fonamentalment es deu a la incorporació activa de la dona al món de l'esport. Un altre aspecte també important, i a més aquest és un element que hem parlat tant amb les reunions que hem tingut amb CECOT i Cambra, és que clar, l'Ajuntament de Terrassa i aquesta ciutat assumeixen un paper pioner, perquè els de Bilbao van ser l'any 2007, les situacions eren molt diferents, van ser uns World Corporate Games, vol dir que la gent ja ve citada a l'esdeveniment i en canvi aquí es ve captar els participants. No? Per tant, doncs és una aposta decidida, una aposta valenta, una aposta que nosaltres està clar que li donarem resposta des de tot punt de vista, però, de fet, per als Corporate Games de Terrassa introduïm un altre element que crec que és important i ho explico molt pràcticament perquè va ser així com ho vam tractar en les reunions amb CECOT i Cambra. Imaginem-nos un petit establiment de la ciutat que n'hi ha una persona que vol participar en pàdel i la seva parella de pàdel doncs, és una altra persona que no està en aquest establiment, però ell o ella volen participar com a empresa, com aquest establiment. No és problema. Poden participar persones, familiars o amics d'empleats de les empreses, sempre que ho facin amb el vistiplau de l'empresa perquè puguin participar sota la seva mà. A banda del que són les competicions esportives, també n'hi ha altres coses que passen en els Corporate Games. Per exemple, el divendres es tindrà lloc el que diem el Corporate Day, que són unes jornades més enfocades al debat de temes que puguin ser d'interès de les empreses i corporacions i sempre relacionades amb el món dels Corporate Games. En aquest cas, la jornada Corporate Day estarà dedicada precisament a aquest concepte d'empresa saludable. Determinats elements dins el que és el món empresarial i corporatiu, com per exemple la responsabilitat social corporativa,
que està molt ben definida i pautada, però algun altre valor més novedós, molt interessant, com per exemple el d'empresa salida. I sobre aquests elements girarà, diguem-ne, en la part més teòrica i conceptual dels corporate games. Des del punt de vista del que seria l'esdeveniment esportivament parlant, a Terrassa n'hi haurà en principi 14 esports. Perquè us feu una idea, a Terrassa són uns corporate games de territori. Força bé. La ciutat de Terrassa s'incorpora a una xarxa mundial de ciutats que han apostat per una cultura determinada que s'ha fet una cooperativa per la sensibilitat social i aquesta nova etapa de les corporacions en el sector que estem vivint. Per tant, un cop més, agrair a l'alcalde, a la ciutat, al seu equip, a tot el consistori i a totes les entitats que acompanyen aquest projecte i esperem que tothom en pugui gaudir força al setembre de l'any que ve. Ens hi veiem més, però